fem? I què fem? I què fem? Ajudes als cotxes elèctrics i a la rehabilitació d'edificis. No ha canviat. És el mateix de l'any anterior. En rehabilitació d'edificis o el tema plaques solars, estem en una deducció que pot anar de 20, 40, 60 en funció del que fem, de l'energia que posem. Per exemple, si són plaques o són finestres, i en cotxes elèctrics és un 15% de vehicles, que poden ser també motos, i també dels endolls, amb un tope de 3.000 euros si són vehicles i 600 euros si són endolls. Aquí, com a novetat, jo què posaria sobre la taula? El tema de les subvencions. Tant de si posem plaques com si tenim un cotxe elèctric. O sigui que sí que hi ha una novetat en les subvencions que reben per aquests cotxes elèctrics o la rehabilitació d'edificis. La tributació de les subvencions no ha canviat res, sempre ha estat igual, però jo crec que sí que no com a novetat, sinó que ens trobarem que hem demanat més subvencions. Per tant, amb aquestes dades fiscals ens podem trobar la sorpresa que tenim unes subvencions que no sabem si les hem de tributar o no, perquè unes tributen i altres no tributen. Per tant, una miqueta així per sobre. El tema de les plaques solars, si són els fons europeus, no tributen. Els Next Generation no tributen. Però en el cas dels cotxes, el plan MOVES 3, que és el que tothom estem aplicant, sí que tributa. Per tant, si hem cobrat, sempre quan cobrem, no quan les demanem, si hem cobrat una subvenció... És que hi ha un interessat a nivell personal, que és en Jofre, que estava molt atent. Estem fent target. Per tant, si tenim una subvenció cobrada en l'any 2024, doncs l'haurem de declarar. I ull, que va a base. No és el cas. Però per què? Per posar un exemple basat en fets reals. Cotxe adquirit el 2024, ajuda encara no cobrada perquè està en tràmit, per tant, suposo que es cobrarà el 2025, per tant, aquest any no me n'haig de preocupar fins l'any que ve. Però ja te vindran a buscar la Aplica la deducció. Aplica en el moment que ja ha fet l'ingrés, no? Tu apliques la deducció del vehicle elèctric en el 24. Està fent la renda, la senyora Carmelena. Exacte. És bo, això. Vehicle i estació de càrrega. Exacte. I a partir d'aquí, quan cobris la subvenció, l'hauràs de tributar. Sempre parlem de persona física, si és un autònom, va diferent, però és així. També podem trobar el cas que no ens hem aplicat la deducció de vehicle elèctric perquè no reuníem els requisits, però la subvenció l'hem de tributar. I per acabar, senyora Helena,